Los cuadradores.
Sabré. Qui ha vingut? Per cap aquí. Vinga, va, quan? Vinga, és una roca, és fort, eh? Com cada 10 anys. Ho fem de nas, ho fem. Dosos? Finura! Vinga, és important ser diners, delicats. El meu quino de tirar. Finura, volant! Vinga, centrada. I fa el perfecte tirar, dosos. Volant. Preparat,
Thank you.